parlamentari Podem, l'autora de la interpel·lació i de la iniciativa, i li he de fer assenyalar que els gotets que usen els diputats són reciclables. No ho teníem previst, però s'agraeix molt les aportacions de millora que se'ns fan diàriament. Pot prendre el seu temps per a... Com vostè vulgui, senyoria. Bon dia. Avui, en el Dia Internacional de la Llengua de Signes, volem agrair als intèrpretes de FESOR que ens interpreten tots els dies en directe. I també reconèixer la importància de recolzar el treball que es fa per evitar les diferències. Fa unes setmanes vaig interpel·lar a la consellera Cebrián per saber com pensava introduir les noves mesures imposades, aprovades en el Parlament Europeu el 18 d'abril passat, d'economia circular, en la proposta del PIR que està en fase d'elaboració, per desgràcia des de fa ja més de 2 anys, i així com en la renovació dels convenis d'Ecoembes i Ecovidre. La realitat dels nostres abocadors, si no n'han visitat mai un, els aconsella fermament que ho facin perquè és molt il·lustratiu, mostra una situació lamentable d'incapacitat de l'administració pública valenciana, tant a nivell municipal com a nivell de la Generalitat Valenciana, de fer complir les normes que se'ns imposen des d'Europa. De fet, la major part de les nostres instal·lacions no compleixen ni tan sols el PIR, el Pla Integral de Residus de l'any 2013. Donat l'evident fracàs de les campanyes de sensibilització i de les mesures voluntaristes, el meu grup està convençut que cal imposar mesures molt més exigents en la recollida de residus i dotar les instal·lacions de la tecnologia adequada per aconseguir per fi obtindre el famós CSR. El camí el tenim clar i el marca Europa. Recollida selectiva porta a porta de tots els diferents tipus de residus, començant per la matèria orgànica. L'incompliment de la normativa s'ha donat per una total deixadesa de l'administració municipal, però sobretot de la conselleria, que en 20 anys de Partit Popular, no ens cansarem de repetir-ho, mai no ha exigit complir-la ni ha imposat cap sanció exemplar. És més, alguna trama corrupta naix precisament de la gestió de residus. Per això és fonamental afrontar els nous reptes que ens marca la Unió Europea amb valentia i creativitat, sí, però també i sobretot amb molts recursos. Valentia per afrontar els lobbies que defensen el seu interès encara que perjudiquen el medi ambient. No hi ha més que llegir les notícies que ens arriben que parlen de presència de microplàstics en els animals que viuen al Pol Nord. Però els interessos dels lobbies també van en contra de la ciutadania, que al final és la que està pagant bona part dels costos que no li corresponen. Cal creativitat, deia, per a introduir mesures de reutilització de residus en tots els àmbits, començant per les institucions públiques. I en aquest sentit, ahir vàrem presentar una sol·licitud a la mesa d'aquestes Corts per a que s'assegure de l'eliminació dels envasos i utensilis d'un sol ús. Aleshores, encara que això es fa amb bona intenció, no és el que cal fer. De fet, en el Senat i en el Congrés utilitzen gots de vidre que es donen només en el cas que es requerisca. Cal anar cap a l'eliminació total del plàstic en les institucions públiques, com ja ha fet França i estan fent la major part de països europeus. Però sobretot calen voluntat política i recursos, molts recursos, per adaptar les nostres instal·lacions a les exigències que ens permeten arribar a l'ambiciós objectiu de limitar el vertit de residus en abocador a un 10% en 2035 i a incorporar mesures realment eficients i no com el que tenim ara per deixadesa de les administracions, com ja deia abans, de recollida selectiva de matèria orgànica, envasos, vidre, piles, bateries, materials tèxtils i perillosos d'ús domèstic, etc. A través dels contenidors intel·ligents, de manera que pague menys qui menys residus genere. I també calen recursos, i molts, per a introduir un programa d'excel·lència en matèria d'educació ambiental, i no sols en els centres escolars, sinó per a tota la ciutadania. Perquè està més que demostrat que l'allunyament de l'ésser humà
dels segles naturals porta a aquest estat d'alienació en el que vivim i que fa que destruïm a una velocitat vertiginosa els ecosistemes i la vida en general. Cal que la ciutadania sàpiga què passa amb cadascuna de les deixalles que genera i se'n faça responsable. Però les primeres responsables d'aconseguir això som nosaltres, la classe política. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. En nom del grup